La futura ampliació que preveu el complex de la Roca Village inclourà una oficina de turisme en què la Diputació de Barcelona començarà a oferir packs amb ofertes d'allotjament, restaurants i activitats. Es vol aconseguir, després de 15 anys amb el centre comercial obert, que els 3 milions de turistes que visiten el complex cada any es quedin al territori a passar el cap de setmana, coincidint amb el permís d'obertura els diumenges a partir d'aquesta setmana. Hi ha la intenció doncs, que hi hagi una oficina de turisme dintre del Roca Village, i que dintre d'aquesta oficina hi pugui haver-hi una promoció també del territori amb, amb la presentació d'aquesta oferta. Però, és clar, tenim l'aparador però ens falta posar-hi el producte. Sí que hi ha moltes idees, la idea del tren també l'he escoltat altres vegades, també hi ha l'oferta gastronòmica, hi ha l'oferta del modernisme, que ara deu mateix, teniu també un museu fantàstic no? i moltes coses per ensenyar. Aleshores, és concretar aquestes coses. Quines són les que hem de posar allà eh, i al costat de quines altres. En aquest sentit, es podria recuperar l'antic projecte per unir amb tren turístic, que deu amb la Roca Village, o promocionar els vols en globus, les nits en cases rurals i àpats als restaurants del poble. També les visites als cellers de la D.O. de l'illa. L'objectiu és implicar-hi també la comarca del Maresme. El que passa és que, doncs, mica en mica també hi ha d'altres potencials. Hi ha l'eroturisme, hi ha el modernisme, eh, hi ha rutes per fer eh, bicicleta a peu a cavall, eh, hi ha natura, hi ha museus... En el projecte no es preveu, però, crear una nova marca turística, sinó aprofitar el nom de la Roca Village com a pol d'atracció per diversificar l'oferta fora de Barcelona.